Shalom. Benvinguts i benvingudes a aquest acte memorial. Jo crec que aquesta és una vigília de la memòria vehiculada per un audiovisual, per la pel·lícula israeliana La'aleh al-Hemayin, Caminar damunt les aigües, i aquest acte forma part d'un altre acte que el meu company, el senyor Alcoberro, de filosofia, muntarà el dia 3 i que em sembla que posteriorment us l'anunciarà i tal. Crec que va ser ahir que a la plaça Sant Jaume hi va haver una concentració de persones en memòria, fent això també una vigília de la memòria per les víctimes de l'Holocaust. Això vol dir, jo em sento molt content, molt satisfet de viure en una ciutat, de pertànyer a un país o un poble que té memòria. Perquè un país que té memòria és un país civilitzat i un país que té memòria és un país que fa prevenció del mal, per dir-ho d'alguna manera. La pel·lícula que veurem és d'un autor jove, és de l'any 2004, Eitan Fox, israelià. Va néixer a Nova York, però als 2 anys es van traslladar amb la seva família a Israel. És fill d'un rabí conservador, ortodoxe, i d'una arquitecta. Va estudiar a l'Escola de Televisió i Cinema de Tel Aviv. Aquesta és la seva tercera pel·lícula. És una pel·lícula senzillament complexa. Això m'agrada molt. Jo ara fa poc, fa 2 mesos, potser alguns de vostès hi van ser, vaig estar al Festival de Cinema Àrab i Mediterrà i hi ha un tipus de cinema al que pertany, al que fa el senyor Eitan Fox, que m'agrada molt perquè em tranquil·litza. És un cinema que intenta explicar la seva societat, buscar respostes, ho fa d'una manera molt planera. Francament, els diré que començo a estar cansat una miqueta dels excessos autorals, narcisistes i introspectius de certs autors del cinema europeu i occidental. Em resulta molt fresc aquest tipus de cinema. Està construït en base a una sèrie d'escenes resum. Ell fa fluir tota la pel·lícula. La banda sonora l'ajuda molt. Fa fluir tota la pel·lícula d'una manera que ens és molt propera, molt humana, perquè està molt a prop dels seus personatges, dels seus sentiments, i aconsegueix amb un parell d'escenes resum que trobo magnífiques. Hi ha una escena que passa en el metro de Berlín, que és una escena magnífica, i hi ha una escena, ja cap al final de la pel·lícula, que passa a Berlín, a la casa del pare d'un dels 2 protagonistes, que és, en fi, una escena genial, una escena resum. Penso que tota la pel·lícula va enfocada cap a aconseguir, amb la direcció d'aquesta escena, i ell posteriorment, per mi aquest és el final de la pel·lícula, ell posteriorment fa un epíleg, que després d'això en parlarem. No vull explicar-los moltes més coses de la pel·lícula perquè, francament, el que m'interessa és que hi hagi... que els convido a quedar-se i a parlar de la pel·lícula. Fa 2 anys, també amb el Ramon Alcoberro, en aquest mateix memorial vam escollir un document impressionant. Era l'acte notarial, un encàrrec del Comitè per la Segona Guerra Mundial que va ser fet al cineasta francès Alain Resnais, amb material incautat al règim nazi i amb les càmeres filmant els camps de concentració, Auschwitz, etc. Aquest document, aquest acte notarial, ja la vam passar, i jo crec que el meu deure com a ponent de cinema és buscar noves vies, buscar nous enfocs. La Shoah en si mateixa és un gènere. Hi ha quantitat de pel·lícules i d'una altíssima qualitat, i he decidit de fugir en si mateixa la Shoah, els escenaris,
al gueto de Varsòvia, als camps de concentració, i en Arman aquesta ferida oberta que va ser l'Holocaust ha tingut sobre els nets de l'Holocaust. Aquesta és una pel·lícula sobre els nets de l'Holocaust. I em sembla aquest un enfoc molt interessant. De moment, a veure el meu company que vol afegir. Hola, bona nit. Soc Ramon Alcoberro, soc ponent de filosofia. Primer que tot, donar-vos les gràcies per la vostra assistència aquí. La Junta actual, la Junta del senyor Cabana, la Junta de l'Ateneu, ja fa 3 anys que va decidir que una de les coses que volia fer era celebrar cada any el dia de record de l'Holocaust, el dia en memòria, perquè ens sembla que la memòria i la responsabilitat són valors morals de primer nivell i perquè ens sembla que, a més, recordar l'Holocaust és també reflexionar sobre l'home, reflexionar sobre el paper d'Europa, reflexionar sobre la història. És una commemoració molt potent, fins i tot al marge de les polititzacions que hi pugui haver circumstancialment. El dia de l'Holocaust és una data simbòlica que obliga a tots els europeus a parlar sobre responsabilitat, sobre memòria. I la responsabilitat i la memòria és un tema molt ample. Ho hem fet 3 anys. El primer any vam fer la pel·lícula d'Alain Resnais, Nit i boira. El segon any vam fer una cosa sobre el nazisme a Barcelona, amb Rosa Salarrose, explicant la trista vida d'una senyora jueva alemanya que va morir, es va suïcidar a la presó de dones de Barcelona. I aquest any fem aquesta pel·lícula que fa una mica de referència al tema dels nets de l'Holocaust, al tema de com l'Holocaust funciona, diguéssim, en la vida social, cultural de molta gent encara, tot i que sigui l'aventura dels seus avis. Simplement recordar 2 coses. Recordar per què la Shoah és un tema, diguéssim, que va més enllà d'estrictament la Segona Guerra Mundial. La Shoah diu moltes coses sobre la civilització occidental. La Shoah és l'assassinat sistemàtic de tota una població condemnat sense judici. És a dir, la diferència entre l'Holocaust i qualsevol altra qüestió anterior és que tu no podies ser innocent. És a dir, ningú pot ser innocent de néixer jueu, com ningú pot ser innocent de néixer català, com ningú pot ser innocent de néixer asiàtic, etc. Pel simple fet d'haver nascut ja eres culpable. Pel simple fet d'haver nascut ja eres culpable. I això, moralment, és l'intolerable. I això és una qüestió que després s'ha donat, potser en altres circumstàncies, però que cal replantejar-nos. És a dir, el cap jueu era innocent encara que tingués 3 mesos. I això és una qüestió que és brutal. És a dir, una persona pot morir per ser de dretes o per ser d'esquerres. Una persona pot morir per una sèrie de circumstàncies. Però en aquest cas estaven tots morts simplement per una cosa que ells no podien evitar, que era ser jueus. Això és un tipus de crim contra la humanitat que després ha tingut unes conseqüències brutals i sobre les quals cal reflexionar. Segona qüestió tremenda i terrible de la Shoah. La Shoah és la primera vegada en què es planteja la fàbrica de la mort. És a dir, per primera vegada es fan unes fàbriques, que són els camps de concentració, els camps d'extermini, en què la productivitat és l'assassinat. En què la productivitat és l'assassinat. És a dir, hi havia documents que demostren que es feien fins i tot gràfiques de productivitat amb el nombre de morts. Arribar aquí és, diguéssim, terrible pel que significa el gènere humà. És a dir, aplicar tècniques industrials a l'assassinat en massa és una cosa absolutament brutal, és una novetat terrible que em sembla que cal plantejar. I, evidentment, després hi ha la qüestió tremenda de la deshumanització de la víctima. La víctima és convertida en objecte, en cosa, és insultada sistemàticament, és degradada com a persona, convertida purament en animal. Evidentment, aquesta planificació burocràtica de l'extermini, aquesta destrucció de la humanitat, és una novetat tremenda del segle XX i que hem de pensar en el segle XXI per impedir que això continuï passant. Pel que fa a la pel·lícula, com us ha dit el company abans, hi ha una qüestió que és interessant, i és que el director és fill d'un jueu ultraortodox. Dono simplement una pinzellada per avisar del que hi ha al darrere d'això. Evidentment, hi ha molts pensadors jueus
que han reflexionat sobre què vol dir l'Holocaust. Hi ha moltíssims filòsofs que han pensat què vol dir l'Holocaust. Un dels més coneguts és Hans Jonas, que fa la famosa pregunta aquella, on està Déu? Què fa Déu després d'Auschwitz? I ell contesta, és que Déu ens va fer lliures. I precisament Déu no podia fer res per evitar Auschwitz perquè ens va fer lliures. La brutalitat de l'home. Però, en tot cas, al darrere d'aquesta pel·lícula hi ha un personatge que potser no és gaire conegut, però que en el món sionista i en el món jueu és important, que és el rabí Emil Ludwig Fackenheim, un senyor que va néixer l'any 1916 i va morir l'any 2003. Fackenheim va dir, hem d'aprendre una cosa de l'Holocaust. Hem d'aprendre que després de l'Holocaust hi ha un nou imperatiu moral. I el nou imperatiu moral és no permetre la victòria pòstuma de Hitler. És a dir, hi hauria una manera que Hitler podria haver guanyat, tot perdent. I és que es perdés el record de la brutalitat. La victòria pòstuma de Hitler ha de ser impedida de qualsevol manera. I, evidentment, ho sento molt i faré una mica de demagògia, la victòria pòstuma de Franco, la victòria pòstuma de Mussolini, la victòria pòstuma de molta gent, és un perill que hem d'evitar. Moralment no tenim dret a oblidar, perquè si oblidem hi ha el perill que repetim. Per tant, impedir la victòria pòstuma de Hitler és una exigència moral. Ho dic perquè veureu al llarg de la pel·lícula que al darrere hi ha una mica aquesta qüestió de Fackenheim. De fet, Fackenheim va arribar a proposar que s'incorporés un nou manament, un nou mitzvot, un nou manament de la llei jueva. Els jueus tenen 613 manaments de la seva llei, Déu-n'hi-do, i va proposar que n'hi hagués un 614 manament, que seria aquesta. S'ha d'impedir, cal impedir la victòria pòstuma de Hitler. I impedir la victòria pòstuma de Hitler penso que és una obligació de l'humanisme occidental. Impedir la victòria pòstuma de Franco, impedir la victòria pòstuma de Mussolini, impedir la victòria pòstuma de Hitler és lluitar per la humanitat de l'home. És lluitar per la humanitat de l'home. Al darrere d'aquesta pel·lícula veureu el tema aquest de com pòstumament Hitler podia anar reapareguent, i això és el que hem d'impedir com sigui. Simplement deixar aquesta pinzellada perquè la gent ho vagi pensant. I ara tenim... Bueno, no crec que es pugui fer un acte memorial sense fer presents a les víctimes. Podríem estar un minut en silenci i estaria bé. Estarien bé altres coses. Nosaltres hem preparat una petita acció, és una foto que ens han enviat des d'Argentina. Tenim amb nosaltres, que amb immensa amabilitat ha volgut venir a estar aquí avui i sumar-se a aquest acte memorial, a l'actriu Cristina Carrasco Schaller, que ens recitarà Museu de l'Holocaust Jerusalem, del poemari No era lluny ni difícil, de Joan Margarit, de l'any 2010. Amb tots vostès, Cristina Carrasco Schaller. Gràcies, Francesc. Gràcies, Ramon. Vaig entrar dins la fosca de sota la gran volta, on totes les llumetes dels nens morts tremolaven igual que un cel de nit. Una veu recitava, interminable, la llista dels seus noms, una pregària tan trista com cap Déu no ha escoltat mai. Vaig pensar en la Joana. Els nens morts són sempre dins de la mateixa fosca, on els records són llums i els llums són llàgrimes. Soc massa vell per no plorar per tots. He vestit edificis com vagons amb esquelets de ferro, grans vagons que un dia tornaran a arrossegar la gent cap a un final que ja imaginen. Perquè tothom ha vist la veritat, només un llamporneig a un bassal d'aigües brutes. La sala dels nens morts és dintre meu. Soc massa vell per no plorar per tots. Gràcies, Cristina. Gràcies. M'acabaria només amb una cosa, homenatge i record i fer presents a les víctimes
I acabar amb una frase del Bertolt Brecht, que va dir després de la guerra. No canteu victòria per haver matat el tirà. La fera que el va parir torna a estar en cel. Passem a la pel·lícula. Gràcies. ופשיר אביב חופשי אל מרחב שטוף זוהר. Leise zieht durch mein Gemüt liebliches Geläute, klinge kleines Frühlingslied, kling hinaus ins Weite. Zieh hinaus bis an das Haus, wo Són les 9, ens queda 10 minuts, un quart, potser una mica més, però... Una mica més. Però, en fi, si algú té alguna pregunta, si algú vol fer algun comentari, el que sí que us demanaríem és que ho fem amb el micro perquè això s'està gravant i, si no, no se sent prou bé. Si us plau, allà... Està la Georgina amb el micro a punt, o sigui que... No, però és que... No, però és que s'està gravant. Això es grava i si no... El problema és que no s'escoltaria gravat. No, escolta, com si ho dius, és igual. No estem segurs, si pot dir el vostè que vulgui. És a dir... Perdó. Hola. No, la meva pregunta és molt curta. Volia saber si hi ha esperances de que es vegi aquesta pel·lícula en sales normals. No, es va estrenar en sales comercials. Jo recordo que En la sales vaig veure comercials. a l'any 2004 o a l'any 2005 al Cinemes Melies. De quin any és? És de l'any 2004. 2004? Sí. Vale, doncs era solament això. La pot trobar molt fàcilment a les xarxes, la pot trobar a cineclub, Perfecte. videoclubs també. Perfecte, moltes gràcies. A vostè. Jo només volia dir, no és cap pregunta, és que és un cant a l'esperança. Ojalà i arribem algun dia, tal com estan les coses avui, que s'arribi a un final com aquest. Gràcies. Sí, potser és una pregunta que ja s'ha respost, però és un fet real o és fictici la pel·lícula, el que es narra en aquesta pel·lícula? És fictici. Sí. Perquè em suposo que la realitat no pot passar això. A la realitat pot passar qualsevol cosa, està demostrat. Les coses més bèsties passen a la realitat, no a les pel·lícules. En tot cas, això concretament no va passar, però... Yo me quedo en la duda del primero que mata, el
O sea, no tiene relación con la idea de pensar en los alemanes y los nazis y el primero que mata. Es un árabe. Sí, pero entonces están en contra de las dos partes, los que están ellos utilizando en Israel, están utilizando el lugar, y luego también los nazis. O sea, son las dos partes que están matando ellos. Jo crec que una de les grans qualitats del Ethan Fox, i potser el fet mateix dels seus orígens, de ser fill d'un rabí fundamentalista, li dona una visió molt àmplia i és molt crític amb la seva pròpia societat israeliana, també, no? El que m'ha semblat a mi. Vull dir, amb la intolerància i sobretot amb el machisme i l'estar sempre en peu de guerra i amb l'estar sempre... Però jo dic que la gran escena d'aquesta pel·lícula és al final, quan els dos... Per mi és la derrota de Hitler, per dir-ho d'alguna manera, es produeix quan l'agent del Mossad ja no pot matar més, ja no pot amb més mort, i ho fa el fill. I ho fa el net, perdó. Crec que és realment la derrota de Hitler aquí, no? Sí, no, es tracta de regeneració, no oblit, perquè aquestes persones no oblidaran mai. Són fills, són nets de l'Holocaust, no? Però sí que es produeix un procés de regeneració, que a mi em sembla l'element potser més important de la pel·lícula. No, és fabulós el moment. Aquesta regeneració, no? Sí, sí. A veure, la societat jueva i la religió jueva és tradicionalment molt homòfoba. La homofòbia a Israel és inclús una qüestió religiosa, i sabeu que encara fa un parell d'anys hi va haver un atac terrible contra un club. No, a veure, dic, la cultura jueva històricament, diguéssim, la religió jueva històricament ha estat molt homòfoba. Llavors és molt interessant el tema de la visió crítica que ell mateix té de la societat jueva. És a dir, que no és una visió complaent, és una visió profundament compromesa amb la societat jueva, però al mateix temps no gens complaent. Vull dir que la gràcia que té la pel·lícula és precisament aquesta visió complexa de les coses complexes. Jo crec que tenim els dos extrems. Tenim un fonamentalisme, sobretot ortodox, instal·lat a Jerusalem i que va prenent mica en mica, darrerament va prenent llocs de poder, i tenim una ciutat ultraliberal que és Tel Aviv. Sí. És que passa el mateix amb l'Església Catòlica. Sí, bueno, això és evident. Això és evident. Sí. Bé. Perdó. Hola. Bé, jo volia dir només que a mi em sembla molt significatiu que els fills, els nets, els bisnets d'aquests jueus que van morir a l'Alemanya nazi són els que ara mateix estan fent un genocidi contra els palestins. Llavors, de la mateixa manera que ara es parla de l'Holocaust jueu, jo em pregunto si algun dia hi haurà justícia i es parlarà d'un holocaust palestí. Bé, a veure, jo penso que aquí, més que res, hi ha una qüestió que el pensament jueu, la filosofia jueva, ha pensat molt seriosament, que és el tema de la personalitat autoritària. Hi ha un llibre que no s'ha reeditat gaire, d'Adorno, del filòsof aquell de l'Escola de Frankfurt, que es diu precisament això, la personalitat autoritària. És a dir, Adorno, un filòsof alemany, jueu, que havia hagut de sortir per cames, com vostès saben, l'Escola de Frankfurt, tot això, i havia estat molts anys als Estats Units. Adorno deia que ell pensava que hi havia un síndrome del feixisme no manifestat, potencial, que actua com un element ocult, diguéssim que en certa manera tots podem portar un feixista a dintre. És una idea que Adorno va desenvolupar als anys 50. D'aquesta idea després se n'ha parlat molt poc, però és una idea interessant. Aquest feixisme potencial que es pot atribuir a estructures profundes que configuren la societat, que configuren la personalitat socialment. Aquest feixisme potencial que està en l'autoritarisme de les famílies, en l'autoritarisme de la religió, de les escoles. I em penso que aquest és un tema que la societat jueva, la societat catalana i qualsevol societat el porta a dintre. Vull dir que jo no penso que es pugui parlar en la història ni de bons ni de dolents.
A mi el que em preocupa personalment del feixisme, el feixisme dels anys 40 és una qüestió històrica, però em preocupa precisament això, la personalitat autoritària, que és el que permet que després pugui reaparèixer el feixisme i pugui reaparèixer en molta gent. És a dir, ningú és immune a aquest virus, per dir-ho així. I em sembla que és un tema de meditació. És a dir, cada vegada que ens trobem persones conformistes, cada vegada que ens trobem persones sumises a l'autoritat, cada vegada que ens trobem persones agressives, cada vegada que trobem persones que rebutgen la imaginació, la creativitat, hi ha un perill de feixisme. I això ho portem a dintre jueus, cristians, musulmans, budistes i ateus. I és una qüestió que em sembla que val la pena plantejar, diguéssim, més enllà de la qüestió d'àrabs, palestins, jueus, cristians. És a dir, el perill del feixisme, per mi és el feixisme que tots podem portar dintre en un moment determinat. I per tant, jo penso que això superaria la discussió palestina, jueva, cristiana, musulmana, no sé què. Em penso que, diguéssim, a mi el que em dóna per pensar és el perill de la personalitat autoritària que portem tots a dintre. Més que no pas el tema de si els meus morts són més morts que els teus morts. És a dir, a mi això em sembla profundament secundari. És a dir, tots els morts valen igual, o no valen res o valen molt, no? Però en tot cas, el que em sembla, ja et dic, et recomanaria aquell llibre de Theodor Adorno, La personalitat autoritària. És un llibre que només es deu trobar en biblioteques, perquè es va publicar l'any 50 i inclús després de l'Escola de Frankfurt no n'han parlat gaire d'aquest llibre, però és un llibre que em sembla que dona molta pista. I aquí, si et fixes en la pel·lícula aquesta qüestió de la personalitat autoritària apareix bastant per fons, però és un tema profund. Hi havia més preguntes, ja. Bé, hola, bona nit. Jo volia dirigir-me directament al doctor Alcoberro amb una qüestió, sobretot, que ha dit al principi de una fonamentació o un imperatiu moral necessari. I precisament en aquesta última intervenció que vostès han realitzat, em sembla que la pel·lícula no té, si abans parlàvem de superar l'ombra de Hitler, no crec que la pel·lícula, sobretot en el personatge alemany, sigui precisament un personatge positiu. Perquè si hi ha un missatge clar a la pel·lícula, o almenys el missatge clar que jo entenc, és que la figura del perdó és una figura sempre que es dona gratuïtament. El perdó no entén de races, exactament. Llavors, en aquest sentit, si el perdó és quelcom gratuït, en quin sentit un coneixement filosòfic, un coneixement profund, pot ser fructífer per fonamentar un bé que no entén de barreres intel·lectuals? És a dir, com aconseguir un imperatiu filosòfic, com per exemple podria ser l'imperatiu categòric de Kant o l'imperatiu que va presentar Han Jonas en el seu llibre El principi de responsabilitat, sense que violi la gratuïtat d'un bé que sempre surt del propi individu i que no entén a lligams intel·lectuals. A veure, jo penso que el tema fonamental en política és la responsabilitat. Jo penso que el tema fonamental en política és la responsabilitat. Entenem per responsabilitat una cosa tan xorres i tan senzilla com poder respondre dels teus actes. Llavors, em penso que en el pensament jueu la responsabilitat és una qüestió essencial. De fet, Han Jonas, com vostè ha dit, és el pensador ecologista per excel·lència, és la responsabilitat davant la naturalesa. El plantejament que jo penso que hi ha en la pel·lícula no iria pel tema tant de la gratuïtat com pel tema de la responsabilitat davant del que profundament ens fa mal. És a dir, un ha de ser responsable no del dolor del món, perquè això és impossible. És a dir, ningú pot assumir el dolor del món, n'hi ha massa de dolor del món com perquè ningú el pugui assumir, però sí que ha d'assumir la responsabilitat dels seus propis actes. I aquesta reflexió última de la gent del Mossad em sembla que dona per bastant. Jo penso que hi ha un altre element. Els protagonistes, que per cert un és un actor molt conegut al seu país, a Israel, Lior Ashkenazi, i el protagonista alemany és el Karl Berger, un gai i un jueu a l'Alemanya nazi haguessin rebut exactament el mateix tracte. Els dos haguessin acabat als camps de concentració i els dos haguessin acabat als forns crematoris. Això és molt significatiu.
Bé, una miqueta al marge de la pel·lícula, però relacionat amb la pel·lícula, hem parlat que estem celebrant o estem commemorant el memorial de l'Holocaust, el dia de l'Holocaust. Recentment han tingut a la història recent aquí a Europa i a Àfrica dos tipus d'holocaustos que no s'han comentat aquí però que potser valdria mencionar, com per exemple la matança massiva de negres al Txad, com podeu recordar entre les tribus Hutus i Xutus o com es diguen. Recordeu aquestes matances on la velocitat en la que es matava la gent era bastant més ràpida que els nazis, que la veritat que feien servir els nazis per matar els jueus. Aquest és un tipus d'holocaust que volia que se recordés. Després hi ha un altre tipus d'holocaust també que l'hem tingut aquí a Europa mateix, que és l'antiga Iugoslàvia, el que va passar a Iugoslàvia, els camps de concentració de Iugoslàvia. També potser podríem fer un recordatori d'aquests dos episodis recents de la humanitat. No és això. I si voleu fer un comentari i afegir això, doncs... Moltes gràcies. Moltes gràcies. A veure, diguéssim, el que hauria iniciat l'Holocaust, ho he dit abans al principi d'aquest acte, és la indústria de la mort. La indústria de la mort. És a dir, els camps de concentració nazis es caracteritzen perquè són fàbriques de morts. I això és absolutament brutal. Ara, evidentment, a partir d'aquí podem parlar de moltíssims holocausts en la història, podem parlar del que van fer els espanyols amb els índios a Amèrica, podem parlar de totes les borrades i totes les bestieses i totes les animalitats que vulguis en la història del món. Evidentment, els camps de concentració no se'ls van inventar els nazis, se'ls havien inventat els espanyols a Cuba, se'ls havien inventat els holandesos a Sud-àfrica, se'ls havia inventat molta altra gent. Vull dir que els camps de concentració no són un descobriment nazi. Els espanyols a Cuba, el general Bayler, ho va fer d'una manera tremenda. Llavors, per això deia que a mi m'interessa molt el tema aquest del feixista que tots potencialment podem portar dintre. I això és un tema que em sembla que implica la responsabilitat personal i l'autoexigència i el pensar de tant en tant en un món que va molt de pressa tot, aturar-te i dir què estem fent, on anem, quina responsabilitat és la que tenim. Evidentment, diguéssim, el que diferenciaria l'Holocaust jueu de la Segona Guerra Mundial i tal és la fàbrica de morts. Ara, la degradació de l'home, això és una cosa que forma part de la història del món des de sempre. I per tant, evidentment, l'Holocaust en podem trobar molts. I hi ha una altra qüestió bastant interessant, i és que, evidentment, l'Holocaust ens porta a pensar en la naturalesa humana. Ens porta a pensar en la naturalesa humana i en si hi pot haver un dret natural. Fixeu-vos que quan es planteja el tema de les Nacions Unides, que els drets humans, en certa manera, són una reacció contra l'horror de la Segona Guerra Mundial, es busca un fonament que seria el dret natural. És a dir, és natural que l'home visqui. És natural que l'home creixi i no és natural que s'impedeixi la vida, que s'impedeixi la llibertat, que s'impedeixi la dignitat. Llavors, aquest tema de la naturalesa humana que som i la naturalesa humana que ens mereixem, aquesta diferència entre el que som i el que ens mereixem, és un tema de reflexió que em sembla que és molt profunda. Retornaré a dues escenes de la pel·lícula que a mi em semblen fonamentals, la final per descomptat, o la que d'això dic final, la del dormitori, després que el net mata l'avi nazi, però l'altra fonamental a mi em sembla a la platja, quan el noi alemà li pregunta al seu amic del Mossad, diu, tu no mostres mai emocions? Diu, ell, a mi no m'han ensenyat a mostrar emocions. En l'escena final, un és capaç de mostrar les seves emocions perquè es derrumba, perquè ja no pot continuar amb aquest discurs de mort, i l'altre mostra les seves emocions de ràbia contra l'avi. A mi això m'ha semblat un moment molt important de la pel·lícula. Sí, hola, bona nit. Jo volia més una pregunta, un comentari tot junt, a veure. De genocidis o holocaustos se n'han fet bastants a la història, però ara al segle XXI, jo la meva pregunta és, les persones que sou de lletres, que en sabeu molt,
Si poguéssiu influir d'alguna manera, sí que ho penso, si poguéssiu influir d'alguna manera en els polítics en general, que ens manen, siguin aquí, siguin a Europa, sigui a Amèrica. Els hi falta molta humanitat, els hi falta, crec jo, molta tolerància. Llavors, hi ha una frase que va dir un famós, que ara no me'n recordo qui és, però que diu: m'espanta més que el mal que fan les persones que no fan res per evitar-ho o el combaten. Pacíficament, combatre. Llavors jo penso, podem mirar a Europa, podem mirar a altres països i mirem a casa nostra. Les persones, nosaltres que som de poble, de peu, som prou tolerants i combatem les injustícies que hi ha al nostre cantó. I per lo que ha dit aquesta noia d'aquí davant, per exemple, del poble palestí, com és que les demés persones ciutadanes del món permetem que es construeixi aquell mur que no els deixin viure. I no anant tan lluny, si es podia fer d'alguna manera influir la ciutadania que surti del seu suport per als polítics fer alguna cosa, per exemple aquí a Barcelona, una cosa que tenim tan propera i sembla que tots ens hagin posat una bena als ulls per no veure. I tenim, quasi bé, a veure, un camp de concentració no fem demagògia, però a la zona franca tenim allà que estan les persones empresonades senzillament per ser pobres o no tenir documentació. Això, aquella persona n'és culpable per lo que... No vull fer paral·lelismes, per lo que comentàvem vostè al principi, que els exterminaven simplement per ser jueu, encara que fos de 3 mesos. Jo pregunto, traspassant-ho en el segle XXI, en aquí, una persona pot ser empresonada perquè o no té papers o perquè és pobra? Hi ha una manera que les persones, això que he dit abans, de lletres, es pugui influir en les persones que manen i fan aquestes lleis? Gràcies. Bueno, suposo que fem el que podem, per això estem aquí fent la nostra aportació. A veure, a mi em preocupa a vegades el tema de fins i mitjans. És a dir, en el món hi ha tant dolor, tant mal, digue-li com vulguis, que és francament tan difícil com impossible solucionar tot el mal del món. I a mi em preocupa molt la gent que creu que es pot solucionar tot el mal del món. És a dir, jo penso que el mal, desgraciadament, el portem a dintre i és molt possible que el portem al paleocòrtex i és molt possible que siguem uns, diguéssim, antropoides agressius i violents des que vam néixer. De manera que, diguéssim, jo no crec que la filosofia pugui portar a la perfecció. Jo penso que l'home sempre serà un animal imperfecte, però l'avantatge és que és perfectible. És a dir, en podem aprendre. I aquest és un paper interessant, és el paper de l'educació. Evidentment, el mal existeix, però precisament perquè hi ha tant mal, és absolutament impossible solucionar-lo tot. Siguem realistes. Llavors jo penso que hi ha una solució hipotètica, que és l'educació. És a dir, Adorno té un llibre precisament sobre pensar l'educació després d'Auschwitz, penso que un article, de fet, que ve a dir això, és a dir, la finalitat de l'educació seria que Auschwitz no es repetís. És a dir, jo penso que els que ens dediquem a la docència tenim una obligació especial, que és identificar aquestes situacions de dolor, d'angoixa, etc., i intentar explicar als nostres alumnes que certes coses no es poden repetir, que no es pot repetir la deshumanització de l'home. Ara, dit això, solucions definitives no n'hi ha, perquè el bitxo humà, l'animal humà és com és. I llavors em sembla que tampoc un ha d'esperar que cap idea sigui redentora. És a dir, les idees poden ser redentores o poden ser destructives. És a dir, les idees per si mateixes depenen de com s'utilitzin, igual com la ciència. Depèn de com s'utilitzi. Es pot utilitzar per al bé i per al mal. Llavors, jo personalment, evidentment, penso que podríem fer llistes inacabables d'injustícies. I totes les injustícies tenen al darrere persones molt decents i molt dignes que lluiten contra elles. I simplement el que un pot fer és això, a través sobretot de l'educació, intentar posar el seu granet de sorra. Però jo no crec en la justícia universal. Jo no crec
en la societat dels sants, jo crec en la societat dels dimonis, que se n'adonen que ser dimoni és un mal negoci. Kant té una cosa que diu, si un poble de dimonis es donés lleis a si mateixos, intentarien ser justos per no fer-se gaire mal entre ells. És a dir, fins i tot un poble de dimonis, fins i tot un poble de lladres, hauria d'intentar organitzar-se de forma que no es robessin entre ells, perquè si no, no hi hauria sociabilitat. Llavors jo penso que el paper fonamental en el tema de la Shoah és el paper de l'educació. És el paper de l'educació. I l'educació, evidentment, no soluciona res, però, com a mínim, diguéssim, permet que la propera generació sigui sensible al dolor. I amb això ja n'hi hauria prou. Almenys, diguéssim, és el que jo em sento capaç d'intentar. No em sento capaç de salvar el món. Potser és que ja soc vellet. També la pel·lícula conté, tota la pel·lícula està impregnada d'una clara crítica al machisme. Jo aquest dematí sentia les xifres, resulta que en el nostre país, des dels anys mitjans dels anys 90 fins ara, portem 1.600 dones mortes per les seves parelles. No cal anar a aquests llocs que deia la senyora. Clar. Però, per exemple, amb això mateix que comentava vostè, jo pregunto, una persona concreta, en Gallardón, és que ho haig de dir, aquesta llei que ha fet ara, que està a punt de treure-la, dos proxenetes no estaran castigats, per favor. Jo pregunto, quan es fan aquestes lleis, aquestes coses, hi ha els ministres, hi ha totes aquestes persones, hi ha alguna persona d'humanitats, hi ha alguna persona que li digui, escolta'm, és que aquí vostès portaran els drets de les persones, els drets humans. Fixi's que estem parlant... Fixi's que estem parlant d'una democràcia. El senyor Gallardón o el senyor Equids no estaria aquí si no l'haguessin votat. A mi no em preocupa el senyor Gallardón. A mi em preocupen els seus votants. A mi em preocupen els seus votants. És a dir, si el senyor Gallardón està aquí és perquè algú l'ha votat. I per això parlava de la personalitat totalitària. I per això parlava del problema del que som i el que fem. Les religions són totes totalitàries. I el que no estigui d'acord... És a dir, en les religions hi ha el sublim i el ridícul barrejats. En la religió hi pot haver la persona que per amor a una divinitat està disposada a estar aguantant malalts de sida en situacions duríssimes i l'impresentable que és un homòfob terrible. És a dir, en les religions, com en tot en la vida, hi ha de tot. És a dir, hi ha des de la monjeta, que és una bellíssima persona que està lluitant per pura fe. Hi ha una anècdota de Teresa de Calcuta que a mi m'agrada molt. Una vegada una periodista li va dir el que fa vostè no ho faria ni per tot el diner del món. I ella es va posar a riure i diu jo tampoc. És a dir, ella ho feia perquè s'ho creia. Vull dir que en les religions hi pot haver des del sublim, des de la persona que realment té una qüestió tremenda fins a l'impresentable més absolut. Però això ens passa a tots, en filosofia també i a tot arreu de la vida. És a dir, l'ésser humà és perfectament capaç del millor i del pitjor. I em penso que del que es tracta és de ser suficientment autocrític com per entendre això. Ramon, tenim una paraula allà ja demanada i no sé si la seva intervenció és molt breu, amb vostè acabaríem. Molt breu té que ser, ja estem. Jo només un últim apunt. Jo no estaria tan d'acord amb que no ens podem fer responsables de totes les coses del mal del món. Evidentment és una qüestió filosòficament oberta i podríem debatir-ne molt, però jo crec que un dels grans pensadors, a més catalans, que hem de reivindicar en aquest moment i que va morir fa molt poc és Raimon Pàniker. I Raimon Pàniker té una frase lapidària i a més que té que ser més patrocinada, que és que tots som corresponsables de l'estat del món. Una altra cosa és que no sigui psicològicament nutritiu ser-ho, però això és el nostre problema. Llavors, el concepte de responsabilitat, el que nosaltres estem fent compte, té dues limitacions molt importants. La primera, que és un concepte que rau després d'un període de reflexió. L'altra, que és un concepte que no pot subsistir sense una nutrició teològica. Això està claríssim. I a la pel·lícula es veu clarament. Tot el rotllo, amb perdó de la paraula tan vulgar, de l'home caminant per sobre el mar és una representació estètica d'un estat teològic que ens ha de portar a haver de saber què. La qüestió és, i torno a repetir que és una qüestió central, es pot fonamentar
filosòficament, en la mesura del possible, una noció de responsabilitat, perquè de moment no hi ha hagut cap filòsof que ho hagi aconseguit. La responsabilitat es pot... Hans Jonas ho va fer dient que la responsabilitat era que els teus fills, els teus nets i els teus besnets, que encara no coneixes i encara no han nascut, puguin viure. Jo tinc una responsabilitat fonamental. Jo tinc una responsabilitat fonamental, segons Hans Jonas, que és que la vida pugui continuar. Que no neguem la vida, que no neguem el medi ambient, que no neguem la dignitat de la persona, etc. La meva responsabilitat fonamental, la meva responsabilitat personal és que la cadena de la vida humana, entenem per vida humana vida de qualitat, continuï sent possible. Hans Jonas, en el principi de responsabilitat, diu la meva responsabilitat fonamental és precisament que gent que encara no ha nascut pugui viure en condicions de dignitat i que jo no faci impossible que en el futur hi puguin haver persones que visquin en condicions de dignitat. És a dir, Hans Jonas pensa que aquest és l'imperatiu categòric del segle XXI o del futur, de fet, en el que ja estem vivint ara. Jo penso que, alguns que em coneixeu sabeu que jo m'he passat molt temps divulgant les idees de Hans Jonas i jo penso molt seriosament que la meva responsabilitat, i no és una responsabilitat personal, és una responsabilitat política, és una responsabilitat que jo no puc salvar la Terra sol. Jo penso que per salvar la Terra es necessiten organitzacions polítiques, organitzacions ecologistes, organitzacions de molts tipus. Jo penso que la responsabilitat es fonamenta en que algú que encara no ha nascut té dret a viure com el tinc jo. I per tant jo no puc fer impossible la vida de la gent que vindrà. Això és una idea també molt jueva, és a dir, la idea que si tu mates un home no mates un home, mates tots els fills que hauria pogut tenir aquell home, tot el futur que hauria pogut tenir aquell home, tota la vida que hauria pogut sortir d'aquell home. Jo penso que la idea de responsabilitat sí es pot fonamentar sense Déu. Es pot fonamentar simplement en la continuïtat de la vida, entenem per vida alguna cosa de qualitat, no purament respirar. Això no és una idea meva, és una idea de Hans Jonas. Ramon, perdó, tenim una última intervenció i tenim que tancar perquè estem fora de temps. Molt breu, sisplau. Sí, em permeto retornar a la pel·lícula i llavors els pregunto, per una banda a la persona de cine i per l'altra a l'home de la raó, per què el director de la pel·lícula va escollir que el personatge principal fos homosexual? Què hi afegia dintre del guió el fet que aquest personatge fos homosexual? Crec que és un element molt... ja l'he dit, hi ha un element molt important, és que la diferència de sensibilitats i de maneres d'entendre i de veure el món. Dos, en comú tenien que tots dos, a l'Alemanya d'aquell moment, haguessin acabat un per jueu i l'altre per gai en el mateix camp de concentració, quan diferents. Aquest és un element molt important, estan contraposats. I que en la diferència es pot trobar l'amistat, perquè si alguna cosa no és aquesta pel·lícula, és una pel·lícula gai. Ho dic perquè a vegades he dit, no, és una pel·lícula temàtica gai, en absolut, és una pel·lícula, aquesta pel·lícula és una història d'amistat entre un home heterosexual i un home gai. Espero haver contestat la seva pregunta. I ho tenim que deixar aquí perquè estem realment fora de temps. Moltes gràcies.